El nostre grup, liderat per el doctor Josep Dalmau, estudia les encefalitis autoimmunes. Encefalitis no vol dir res més que és que tens el cervell inflamat. I autoimmune vol dir que les teves defenses s'equivoquen i produeixen anticossos que t'ataquen les neurones. En concret, per aquest treball, vam veure que teníem un grup de malalts que no tenien un diagnòstic clar i tenien uns símptomes en comú. En concret, tenien afectat el cervell, que és una part del cervell que controla l'equilibri i el moviment. Aquests malalts tenien vòmits, mal de cap, tenien inestabilitat de la marxa, i el que vam veure és que el que els hi passava és que tenien anticossos contra el receptor de caïnat. Les neurones es comuniquen entre elles mitjançant impulsos químics i elèctrics. Llavors, les neurones tenen aquests receptors per entendre el missatge. Els primers autors de la publicació, que són el John Landa i la Mar Guasp, van comprovar que el que produïa aquests anticossos era una disminució en les neurones d'aquests receptors, amb la qual cosa el missatge no arribava bé. D'altra banda, hem col·laborat amb el doctor Gasull, del grup de neurofisiologia de la Universitat de Barcelona, que ens ha ajudat a demostrar que els impulsos elèctrics estarien disminuïts, amb la qual cosa també hi ha una alteració de la comunicació. Per al futur ens queda esbrinar com de freqüent seria aquesta malaltia.